Benvinguts al qüestionari d'aquest capítol. Tindràs uns segons per pensar cada resposta abans que la diguem. Quina era la principal ocupació de la majoria d'egipcis i on vivien? La resposta correcta és: eren camperols i vivien en pobles prop del riu Nil. Quins productes principals cultivaven els camperols egipcis gràcies al cicle del Nil? La resposta correcta és blat, ordi, lli i hortalisses. A qui pertanyien les terres cultivades pels camperols i què havien de lliurar a canvi? La resposta correcta és: el faraó o els temples havien de lliurar impostos de la collita. Quins artesans eren els més valorats a les ciutats egípcies i per què? La resposta correcta és: els orfebres, perquè creaven joies d'or per a la noblesa. Quin mitjà de transport era essencial per al comerç intern a l'antic Egipte? La resposta correcta és el riu Nil utilitzant barques. Quins recursos importants buscaven els egipcis en el comerç exterior amb altres regions? La resposta correcta és fusta i metalls que no abundaven a Egipte. Quines eren les dues causes principals per les quals una persona podia esdevenir esclau? La resposta correcta és ser presoner de guerra o no poder pagar els deutes. Quines eren algunes de les feines més dures que feien els esclaus a Egipte? La resposta correcta és treballar a mines, transportar pedres o tasques domèstiques. Menciona dos drets importants que tenien les dones egípcies que no eren comuns en altres civilitzacions antigues. La resposta correcta és: podien heretar, tenir propietats i demanar el divorci. A banda de la llar, quines altres feines podien fer algunes dones a l'antic Egipte? La resposta correcta és llevadures, teixidures o ballarines. Quin càrrec de màxim poder van arribar a ocupar algunes dones a l'antic Egipte? La resposta correcta és faraones, com a Hatshepsut. Com eren les cases dels rics i les dels pobres a les ciutats egípcies? La resposta correcta és rics, grans amb patis. Pobres, senzilles amb terrats per cuinar a dormir. Has acabat el qüestionari del capítol 6. Continua amb el següent capítol o torna a veure el vídeo d'aquest tema.